Amb motiu del Dia Internacional pels Rius, s'ha realitzat durant el dia d'avui una visita a l'intervenció de la vorera del riu Xúquer en la zona recreativa de les Penyetes dins del terme municipal d'Alcàntera del Xúquer. L'actuació que estem veient avui pues no és una actuació de restauració fluvial, és simplement arreglar lo que la dana pues destrozó y hubiera hecho perder esta área de recreativa y tampoco sabemos. El río, una vez empieza a erosionar una margen, pues no sabes uno dónde va a acabar. Entonces, bueno, pues la actuación simplemente tenía por objeto canalizar otra vez el río en su curso original. La Confederació Hidrogràfica del Xúquer ha confeccionat una escollera de pedra seca com a cantera de 4 metres d'altura i dos zones escalonades protegides per unes maderes que arriben fins a l'àrea recreativa de les Penyetes, on aniran situant-se els arbres de ribera, que atorgaran ombra a aquesta zona. Així n'hi ha dues línies de baixar. Una baixar, que és la que baixa, bueno, la que vist des del camí, va directament a aquest tipus d'escollera, val? Perquè a veure, el problema que tenim així és que si mos ve a la part que tinguem a la part dreta, tornaria a enfonsar-se el terreny. Val? Aleshores, el que han fet és fer-la així perquè tota l'aigua que abaixa del camí abaixi per aquesta zona. Des de la Mancomunitat de la Ribera Alta s'està impulsant també un projecte per retirar tota la canya de la vorera del riu fins a Cullera i aprofitar-lo per a l'ús de tota la població. Som un poble i una comarca que viu al voltant del seu riu, però que malauradament també ha estat molt d'esquenes a ells en les últimes dècades per circumstàncies conegudes, i a poc a poc estem recuperant-lo per a tots els usos, lúdic, recreatiu, turístic. Tenim un projecte molt interessant, aprovat fa poc mesos pel Ministeri. Anem a eliminar la canya des de Sumacàrcel fins a Cullera, passant per tots els pobles riberencs, per a evitar en èpoques d'avingudes que aquesta canya pugui afectar o fer més mal en tema d'inundacions. Llavors tenim un projecte de recuperació del riu, tenim el descens del Xúquer en piragüisme, en proves populars. Estem intentant que a poc a poc la gent torni al riu, el considera seu, i eliminar aquesta espècie invasora, que és la canya, que pràcticament lleva la visibilitat del riu des de molts trams, i tornar a replantar amb vegetació pròpia de ribera que ens permetisca gaudir del riu des de qualsevol espai on siga visible. La Confederació ja es troba treballant en aquest projecte, duent a terme altres actuacions com la de la localitat de Sumacàrcer.